Anem a procedir al ple extraordinari i l'únic punt de l'ordre del dia és eh, únic aprovació de quatre actes, la del 29 d'abril, 9 de maig, una altra del 9 de maig, que són dues actes perquè fer un extraordinari, i la del eh, 23 de maig, quatre actes de ple. Alguna qüestió de les actes? No? Doncs, pues, boig a favor de les actes, en contra... abstenciones. Vox, Ciudadanos y BEP abstención, resto a favor. Pues ya está, muchas gracias, Hasta la sesión. El disapte a las 11. ¿Vale?